hemos triunfado. Ascón nada más, ¿sabes? Sin drogas, sin nada. ¿Para qué? ¿Qué pasa, Forocoches? ¿Qué pasa, Forocoches? Què tal? Què tal, Forocoches? Com esteu, xurmanos? Ara ens ho explicarà en Jair Domínguez, que s'ha trobat avui quan ha entrat al fòrum dels fòrums. Què tal, Forocoches? M'agrada molt més. És molt polit, eh? Sí, no és gens violent, perquè què passa ja és com que et trec una navalla, si no m'agrada. Què tal? No? Què tal, aquesta senyora? Mira, si voleu dilluns li comencem a dir què tal, Forocoches, eh? Ah, mira. Ja està, i semblarà diferent. Està molt bé, m'agrada. Què tal, Forocoches? Podem fer un dia què tal, Forocoches, un dia què passa, Forocoches. Que no és el mateix, eh? El dia que hi hagi més violència seria És què passa. I si no, què tal, és com avui. Avui no hi ha gens de violència, tranquils, però per si de cas, si hi ha algun menor a l'estudi, tapeu-li les orelles, dintre d'aquesta secció. No n'hi ha, cap ple. 3, algun més, eh? La he cagado pinchando un hipervínculo en un email falso de Amazon, tema serio. Sí, és que és clar. És que ja. Què li deu haver passat a aquest pobre, ara? Primer de tot, no li digueu hipervínculo al vostre avi, perquè igual es pensa que teniu una malaltia, no? Però bueno. A esa cosa subrayada, camp de otro En color. azul. Exacte. Que quan surt el ditet de clicar, no apreteu 2 cops, només cal una vegada. Cert. Hi ha molta mania de... Tranquil, que s'obrirà igual, eh? S'obrirà, no posis nerviós. I el que li ha passat a aquest tio és que està molt Se nerviós. t'hauria de tancar l'ordinador al segon clic. Sí? Com que s'ho ha tancat? Sortia el clip i fer-te així, i es tanca l'ordinador i t'aborra el disc dur. Molt bé. Escolta, aquest tio diu: me han enviado un email a mi cuenta de correo principal donde constaba una presunta compra que había hecho a Amazon. En el email aparecía un vínculo a su presunto support center por si no había hecho el pedido, y al pulsarlo me ha llevado a YouTube. Es obvio que he sido víctima de un engaño. ¿Qué debo hacer? ¿Qué hago? Gracias, por favor, tema serio. Gràcies, por favor. Podria haver estat molt més greu, això és el que li podem dir nosaltres. Si només s'ha obert YouTube, ara veurem... A Forocoches, què li han dit? Què li han A dit? Forocoches, qui és el primer que li han dit? Tema serio, dice el hijo puta. Home, clar, es pensava en un horror que havia passat. La he cagado. Quan tu dius la he cagado a Forocoches, Sí. que les set, que ja està les maletes a la porta, la donen en un altre país, que t'han robat els diners, el cotxe... Home, que ha clicat un senyor, eh? Llavors, clar, han començat els jocs dels hackers aquí, eh? Prende fuego al PC para estar seguro. Segona opció. Desenchufa el ordenador del enchufe de la pared, no vaya a llegar el virus al resto de electrodomésticos. Es grave la cosa. Solo salvarás tus datos quemando el disco duro, y aún y así lo más seguro sería que le dieras un tajo a tu tarjeta de crédito y solicitaras otra. Ei, què passa? Són bons consells, eh? Sí, i tant. Bons, per qualsevol cosa. És com és un ordinador nou sense cap mena de virus. Si tu tens un dubte, fes això que et diu, o el que et diu aquest xurmano. Formatea el ordenador y mete el disco duro al microondas 1 minuto. No ha posat quina potència, per això. Això sempre... A tope, això de a la tope. potència... Quan és un minut és a tope. Que et diuen, póngalo a 800 o 800, però si el meu té números romans, què he de fer? Com ho giro? Si només tinc el temps, perquè bueno, cada Pot ser que cada cop siguin més complicats. Els Sí, microones, sí, més sí. complicats que els ordinadors. Molt. No, ja pots denunciar-ho, perquè és horrorós, eh? Abans era com molt fàcil, estava molt ben explicat. Ara hi ha 4 botons i amb allò ho has de fer tot. Condemna-ho. Si condemnat, queda. El meu microones ja està major, ja, Sí. i no distingeix entre descongelar, Sí. gratinar o les 3 o 4 forces que té. I clar, Tu Arribes- poses allà i a veure què sortirà després. si tinc uns macarrons freds del dia anterior. I surt una fico quiz Lorraine. Jo fico formatge a sobre, què he de fer? Què he de fer, no? No sé. És que l'únic que faig, reso, un Pare Nostre, el fico dintre i apreto Start. Ben fet, segur que funcionarà. A vegades surt un suflé, a vegades surt una sopa. Veus? És curiós. Ja està. La qüestió és mirant, i mentre Sí, vas mirant sí. et va trinxant les retines amb la seva. Però li has de treure el paper d'alumini. Quin paper d'alumini? Si no tinc paper El d'alumini. de la safata. Ah, el de la safata. Home, sí. Si són plats i me'ls faig, jo penso No, si no que treus el compro. paper sí que surt gratinat, sí. Sí, però un piro musical et fa abans, eh? Preciós. Això és meravellós, eh? Clar, el tio s'ha posat molt nerviós, el de l'hipervínculo, i diu, a veure,
no tengo mucha idea de informática, pero al haber pinchado el vínculo ese, seguramente se habrá instalado sin mi permiso alguna mierda. Por eso no sé cómo actuar. Para mí es un tema bastante serio, así que pido ayuda, por favor. Y siquiera sé si era el YouTube real o uno simulado. He cerrado la página muy rápido y evidentemente no voy a pulsar el enlace más. No, mai més, que no ho faci mai més. Borra l'email. O sigui, un YouTube falso, T'imagines un que l'han fet uns pirates? Però perquè molts cregui, vídeos, però molt eh? malament, en B baixa, mal escrit. Que sí, que han triat més a fer aquesta pàgina falsa que puguin robar-li en aquest pobre pelacanyes, no? És el mal pel mal, això. Em quedo amb un consell que diu al final, que diu, ni puta idea, Shur, espero haberte ayudado. Molt bé. Doncs sí, de vegades la ignorància ajuda més que segons quins consells, eh? Sí que és de veritat. dir, no sé, noi, deixa, ja veurem. Voleu un tema filosòfic per seguir? Un d'aquests de Sí, historieta? sisplau, sí. Es titula Mirar a la Meca al rezar. Velocidad de la luz. El velocidad de la luz és entre parèntesis. És el que anava a dir. He fet una inflexió rara. Sí, no, sí, és entre parèntesis. Quina inflexió has de fer? Amb un parèntesi. No se Ni sap. idea. No se sap. Més fluixet. Mirar a la Meca al rezar. Velocidad de la luz. Ara has fet un parèntesi molt ben fet. Molt ben entonat. Una duda que me planteo desde hace tiempo respecto al Islam. Ellos, cuando rezan, tienen que hacerlo mirando a la Meca. Hasta ahí bien. Aunque yo personalmente preferiría que lo hicieran fuera de Europa, pero eso es un tema aparte. Supongamos que en un futuro la humanidad se expande a otros planetas. En ese caso, imagino que deberán rezar mirando aproximadamente a la Tierra, lo que les llevará a posturas un poco raras, pero bueno. El tema es, ¿deberán mirar hacia el lugar real en el que se encuentre la Tierra en ese momento dado? ¿O deberán mirar hacia la posición aparente en el cielo de la Tierra en ese instante? A suficiente distancia puede no ser lo mismo. Es decir, ¿la necesidad de mirar a la Meca se propaga a velocidad infinita o a la velocidad de la luz? O incluso a otra velocidad diferente, como la de Mahoma yendo de la Meca a Medina en burro. La respuesta evidente, no habrá moros en otros planetas, la descarto para este experimento mental. Has de posar una mena de plataforma rotatòria, no? Que es vagi orientant sola cap a la Meca. De microones. Sí, no? El mateix sistema, I va sí. girant, però en qualsevol posició que enfoqui cap a la Meca, que és el que els interessa. Un tio ha fet un dibuix amb el Paint per il·lustrar, no? Que llavors creava com una imatge fantasma de la Meca a la que ell mirava com si fos un holograma de la Meca real, no? No sé si ha servit per alguna cosa. Em queda un comentari d'un xurmano. És la primera resposta. Esteu preparats per la primera resposta? Primera i última resposta, No crec que ho estiguem, però vaja. Échate en ayunas una crema a base de clara de huevo, cerveza, vinagre de manzana, guindillas y chocolate. Lo bates y te lo aplicas en los párpados durante 20 minutos todas las mañanas durante un par de meses. No vas a mejorar una mierda, pero a ver si con suerte se te caen los ojos y no puedes volver a escribir más hilos de mierda. Com sempre, els millors desitjos des de Forocotxes pels seus i entre els seus xurmanos. Per cert, saps on vaig veure un oratori amb unes alfombretes orientades, suposo, cap a la Meca? És a la Roca Village. Ah, sí? De veritat, hi ha un oratori... Clar, hi ha molt turisme. Sí, doncs també hi ha un oratori allà, les alfombretes orientades cap a la tenda de Pepe Jeans, però segur que també, si continues, se'n va cap a la Meca. Hi ha un heliport, també, que no sigui el mateix lloc, eh? Oh, calla. Que no es confonguin, Que que va hi dir- aterrin a sobre. No, suposo que ja se'n cuidaran d'explicar-ho bé a la gent que vagi a comprar aquest centre comercial. Gràcies, Jair. De res. ¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?